Les aventures de Jordiet, capítol 2. La intensitat. Quan Jordiet li va entregar la carta a l'alcaldessa del poble més llunyà de la comarca del nord, ella va aprofitar per demanar-li un gran favor. Jordiet, tu que has pogut passar les 3 grans muntanyes amb tanta facilitat, has demostrat que eres un gran aventurer. Per aquest motiu, m'agradaria demanar-te un favor. Jordiet, encantat de començar una altra aventura, va escoltar atentament què li deia l'alcaldessa. Fa un temps que els veïns del poble més llunyà de la comarca del nord estem molt espantats. A la cova del bosc ara hi viu un monstre. Ja no podem ni jugar ni passejar tranquil·lament pel bosc perquè ens espanta a tots amb els seus crits i tenim por de que se'ns mengi. Jordiet li va contestar: Alcaldessa, no es preocupe, jo m'encarregaré del monstre i podreu jugar al bosc sense por. Així que, valent com ell sol, va emprendre camí cap a la cova del bosc on ara vivia aquell horripilant monstre. Quan va arribar, no va escoltar res. Potser el monstre no estava a la cova i podria entrar sense problemes. Però, i si sí que està? Se'l menjaria! Primer cal assegurar-se. Ix, monstre! Però, Jordiet, el monstre no t'escoltarà. Dius el nom molt fluixet. Has de dir-lo més fort. Ix, monstre! Encara és fluix, Jordiet. Vinga, xiquets i xiquetes, ajudeu a Jordiet. Tots junts a la de 3. 1, 2, 3. Ix, monstre! Uau! Qui m'ha despertat? He sigut jo, Jordiet. He vingut a dir-te que no espantes més als veïns i les veïnes del poble. Els veïns i les veïnes són molt mala gent. Jo cride perquè tinc una pota trencada i ningú ve a ajudar-me. Una pota trencada? Potser el monstre cridava perquè li fa molt de mal. Jordiet li va dir que el podria curar, així que el monstre va eixir de la seva cova. Però si eres una rabosa, li va dir Jordiet. Clar que sí, no sóc cap monstre, sóc la rabosa Vicenta i em fa molt de mal la pota. I així és com Jordiet li va curar la pota a la rabosa Vicenta i es van fer amics.